Hola, soc Rosana Pastor, actriu i directora, i vull enviar-vos una salutació en este 1 de maig que no anem a poder estar als carrers mostrant el nostre orgull i les nostres reivindicacions. Vull agrair a totes les treballadores i treballadors dels sectors essencials per el seu esforç i per fer la nostra vida més fàcil amb la seva entrega cada dia, molt especialment a les treballadores i als treballadors del sector sanitari. Gràcies per tindre cura de totes i tots nosaltres. Com a treballadora de la cultura vull recordar-vos que encara que a casa hem de continuar unides i units perquè ara més que mai necessitem un nou model social i econòmic, perquè ara més que mai, només si estem unides, només si estem units, l'anem a fer possible. Bon 1 de maig. Molta unitat, molta solidaritat a totes i tots.